seva primera formació musical que s'anomenava The Executive, que va néixer en l'estiu del 1979 i es va presentar en societat el 5 de novembre del mateix any. Artistes i cançons al monogràfic de Sí Ràdio. تسجيل تسممات غذائية جماعية وصلنا عند التسمم الغذائي الجماعي الذي أصاب 63 شخصا ببلدية الشرقية. استمعنا إلى بعض الصور الصوتية لبعض المصابين وذويهم ويحضر معنا malaltia de fa molts anys, com de tota la vida, això és ja de naixement, tenit? No, jo la tinc des dels 9 anys. Des dels 9 anys, és una malaltia crònica, això vol dir que t'acompanyarà sempre, però escolta, estàs estupenda, jo no diria que tens cap malaltia si em creués amb tu pel carrer. Moltes gràcies, ho dissimulo bé, no? Tu ara mateix hi ha algun símptoma, algun factor que tu notis més que altres, com t'afecta? A veure, jo tinc un metge que sempre comparava el cron amb un volcà, que allà està, que a vegades està dormit i a vegades es desperta. Ara està callat, o sigui que no crida massa. No hi ha erupció, eh? No, en absolut. Doncs com deia, la Tanit planta cara a la malaltia i decideix crear tota una moguda, a més amb un nom que ens agrada, que és Crònic. Ja l'any passat, amb el concert d'aquí a Barcelona i el de Madrid, va recollir 17.000 euros per lluitar contra la malaltia amb un conveni amb l'Hospital Clínic. Suposo que, vaja, avui a la nit, obrim portes, encara queden entrades 15 euros per lluitar contra aquesta malaltia, animar tothom a que vingui i a recollir fons. Escucha COPE en internet, onda media, dispositivos móviles. COPE, donde nos gusta estar.